Sí. Bon dia, com estem? Què fem? Molt bé, bueno, aquí encara no plou, no plou gaire, no s'ha vaig muntat. Aquí ens una altra cosa si es portava a collir, així ens collirem més gra. Què tal? Molt bé, hola. Com estem? Molt bé, què tal? Encantada. Però molt bé, tranquil. I allà també la oficina municipal també la gent. No, el primer que fèiem, dins la fira, és a dir, que tens aquí la fira. Jo soc de pagès, això de xerrar i tot això em va dir llavors. Jo me'n dic de pagès. Jo em dic? Sí. Jo em dic... Mira, jo crec que és una cosa que... No, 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 Xavier, encantada. No,